Bon dia, gràcies a tots i totes per vindre. Sabeu que el proper diumenge, el dia 25 de novembre, se celebra a tot el món el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència cap a les Dones. Com tots els anys, des de l'Ajuntament expressem el nostre rebuig unànim cap a qualsevol tipus d'agressió cap a les dones, amb la lectura d'una declaració institucional que hem preparat conjuntament els 4 grups municipals que tenim representació en aquesta institució. Seguidament, i ens alegra moltíssim veure que és una tradició que se segueix al llarg dels anys, seran els centres educatius de la nostra ciutat els que prendran la paraula. Tenim a l'Institut d'Educació Secundària Ramon Cid, Joan Coromines, l'Institut d'Educació Secundària La Salle i també el Centre Integrat Públic de Formació Professional. Després, comptarem també amb la participació de persones integrants de la taula d'igualtat que també ens diran unes paraules. A totes elles, alumnat, professorat i ciutadania, agrair-los la seva participació. Avui que ens ajuda a tots a transmetre una mica aquesta idea a la societat de que per poder guanyar aquesta lluita necessitem la implicació de totes i tots. Jo crec que aquesta imatge és molt representativa. Per això, moltíssimes gràcies. Passem ara a la lectura del manifest per part dels grups polítics. Bon dia. Com cada any, el recompte de dones assassinades i de menors es fa insuportable. Enguany, amb xifres que van de les 50 a les 80 dones segons els criteris utilitzats, dins de la parella o també en aquells que no eren parella o que tenien diversos vincles familiars, com ara mares o en prostitució. I de 9 menors, a més dels assassinats que estan encara en investigació. Aquestes morts són la màxima representació de la violència masclista que somet a les dones en tots els àmbits de la seva vida i que representen una greu i sistemàtica vulneració dels drets humans a més de la meitat de la població de la nostra societat. Aquestes violències tenen el seu origen i nucli en la pervivència d'un sistema patriarcal, present a totes les estructures de la societat que assumeix com a natural la desigualtat, organitza la societat classificant jeràrquicament les tasques, considera les tasques de cura responsabilitat de les dones, resta credibilitat i autoritat a les dones mentre cosifica el seu cos i consolida pautes culturals que transmeten i reprodueixen comportaments discriminatoris i sexistes. El 10 de desembre de 1999, l'Assemblea General de l'ONU va declarar el 25 de novembre com a Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones, una data que ha de servir per a la reflexió per part de tota la societat i també per a la renovació dels esforços per part de totes les institucions polítiques i socials, per lluitar per la transformació social necessària i urgent. La violència masclista és la primera causa de mort prematura entre les dones. El masclisme mata i ha de ser una qüestió política de primer ordre. Les dramàtiques conseqüències de la violència de gènere, fruit de les desigualtats socials que situen les dones en una situació de vulnerabilitat per patir múltiples agressions, malgrat la progressiva conscienciació, no envimen i fan evident que a banda de les adhesions i manifestacions necessàries per mostrar el rebuig, són necessaris compromisos i accions coherents amb les dimensions i la transcendència del problema. Tot i que fa falta molta feina encara, tant ciutadana com institucional, l'any passat va néixer el primer pacte valencià contra la violència de gènere, així com el primer pacte estatal també contra la violència de gènere i masclista. Tots dos nascuts per donar solució al conflicte polític i social que suposa en l'actualitat el terrorisme masclista, amb unes línies estratègiques que tenen per objectiu garantir una societat lliure i segura contra la violència de gènere. Però els pactes i les lleis no són només papers, s'han de desenvolupar i complir. Per això demanem al Congrés i al Consell de la Generalitat que acceleren l'aplicació, els treballs de seguiment i l'avaluació sobre el desenvolupament d'aquests pactes en la seva corresponent dotació pressupostària. Manifestem també una aposta clara i contundent per corregir els errors que es puguen produir des del sistema institucional i judicial, que eviten que una dona que hagi denunciat maltractament quede sense l'ajuda necessària, per falta de mitjans, per formació o per coordinació dels responsables de procurar-li-la. Per això instem a la Conselleria de Justícia, al Ministeri de Justícia i al Consell General del Poder Judicial que intensifiquen les tasques de formació dels membres de la Judicatura i revisen els protocols d'actuació. Els ajuntaments, per ser les administracions més properes a la ciutadania, són els governs que poden donar una resposta més ràpida i eficaç a aquest problema social. En aquest sentit, el nostre Ajuntament vol reafirmar el seu compromís amb la lluita contra la violència masclista i les desigualtats que la legitimen i perpetuen. És per tot això que aquest Ajuntament
declara el seu compromís de fer de la prevenció contra les violències masclistes i la desigualtat una política prioritària i transversal que impregne totes les polítiques desenvolupades a través de les seues regidories. Les accions municipals han de tindre un caràcter pedagògic i transformador i tindre en compte a l'hora de planificar les accions que s'han de fer sempre amb perspectiva de gènere. Tenim present com cada decisió incideix de forma específica en la vida de la ciutadania i que en la pràctica no siguen motiu de discriminació de les dones. Es compromet aquest Ajuntament a facilitar a través dels mitjans públics dels quals disposa tots tipus de campanyes dirigides a la prevenció, orientació i conscienciació de les desigualtats entre dones i homes i de la violència masclista. I en tant que entitat subvencionadora, l'Ajuntament es compromet a no subvencionar actes en els quals l'entitat organitzadora utilitzi el cos de les dones de forma sexista com a reclam publicitari. I per últim, com a representants polítics de la ciutat, manifestem un sentit i dolorós record a la memòria de totes les dones assassinades per violència de gènere i al mateix temps que expressa el seu rebuig a totes les manifestacions d'aquesta violència, manifesta el seu compromís amb les víctimes i declara tolerància zero amb els maltractadors. Tots els dies haurien de ser 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Les xifres esgarrifen. 44 dones mortes a causa de la violència de gènere. Humiliades, Utilitzades, menyspreades, maltractades, violades, mortes, dones, cansades de ser considerades objectes, tristes per no poder viure la nostra pròpia vida, ferides per tanta desigualtat, indignades per viure amb por, lluitadores pels nostres drets, insumises perquè no som de ningú. valentes! Hoy más que nunca están en nuestro recuerdo todas y cada una de las mujeres asesinadas como consecuencia de una lacra que, lejos de desaparecer, sigue presente en nuestra sociedad y en nuestras vidas. Nuestro propósito hoy es el de hacer llegar un mensaje de ánimo y apoyo a todas las mujeres que han sido víctimas de violencia o continúan viviendo esa opresión, ya que solo si ellas sienten nuestra ayuda y comprensión podrán reunir el valor para poner fin al maltrato. Si algo caracteriza a una mujer es su fortaleza, una voluntad férrea que le ayudará a salir adelante y tomar las riendas de su vida, siempre y cuando tome la irrevocable decisión de salir de la espiral en la que se ha visto arrastrada. Durante muchos años, las diversas formas de agresiones que sufren las mujeres han sido minimizadas e incluso negadas por la sociedad patriarcal, situando el problema en el ámbito privado de los conflictos de pareja o familiares, condenando, por tanto, a las mujeres al silencio y sometimiento. Hoy sabemos que no es así, que se trata de un problema universal que se puede evitar, que se debe evitar. Es un problema que se debe luchar, porque cualquier persona puede encontrarse en algún momento en esta situación, puesto que la violencia de género no entiende de edad, estado civil o clase social. Debemos luchar por la libertad y el respeto mutuo, premisas básicas para la igualdad. Por ello, pedimos a todas las mujeres que nunca duden de sus capacidades, ni como persona, ni como madre o profesional. Esto les ayudará a salir adelante y no ceder ante las adversidades. Y a los hombres, que por fortuna cada vez hay más que se pronuncian en contra de la violencia de género, que continúen mostrándose inflexibles ante cualquier tipo de comportamiento vejatorio en este plano. Juntos podremos acabar con esta auténtica plaga silenciosa que continúa tan presente en nuestra sociedad. Repito, solo hay que luchar. Hola a tots i a totes. Avui hem vingut aquí per a parlar-vos del meu món, del que pense, del que crec i del que desitjo. Mai us heu plantejat què desitjaríeu si poguéreu canviar del món? Doncs jo sí, i avui vinc aquí per parlar-vos del meu. Perquè hi ha molts de dies que m'aixeco i em pregunto, soc l'única persona que està farta de que el masclisme siga a peu de cada carrer cada matí? Doncs jo soc l'única persona que desitja un món on la violència de gènere no tinga un lloc per a viure?
vull parlar-vos del món que desitge, aquell en el que podem canviar totes aquelles visions imposades en la societat avançada que segueixen ocultar-nos el senyor patriarcat. Perquè en aquest món en el que vivim el masclisme està present en tots els llocs, no solament en els carrers o en els treballs, sinó que el primer lloc on el mostrem és en la nostra pròpia casa, on la mama és qui ho fa tot, ja que no treballa. Perquè en el meu món vull que la meva germana, com totes les dones, siga lliure, independent i feliç, però igual que ella, també vull per a tots, homes i dones. Vull un món lliure, sense injustícies ni desigualtats, i que, en el món que us parle, no vull que el meu pare o la meva mare hagin de sortir corrents del llit perquè la meva filla la segueixen uns miserables i tem per la seva pròpia vida, perquè podria ser violada, agredida, inclús podrien robar-li la vida. No és just que creiem que encara seguim pensant que aquestes coses formen part de la vida. No és just que les acceptem i que ens conscienciem que aquestes coses passen. No és just. Perquè no podem oblidar que som la societat de l'avui, qui compon els carrers d'aquest país i qui depèn que les coses canvien. Així que sí, el canvi depèn de tots nosaltres. En el món que jo desitjo vull llibertat i igualtat per a tots i per a totes. M'he cansat d'acceptar que una persona pugui estar en presó per les seves idees, però després hi ha persones que generen una societat masclista i comprem les seues entrades per a que ens converteixin en agressors i víctimes. No, ja n'hi ha prou. Per això vull que tots i totes ens parem a pensar sobre l'important que arriba a ser la música i sobre els missatges que transmeten les cançons. Vull que ningú cante sense parar-se a pensar el que diu en aquesta cançó. Estoy enamorado de 4 babies. Siempre me dan lo que quiero, chingan quan yo les digo. Perquè les lletres són importants, perquè els missatges es graven a foc en les ments de qui ho escolten, perquè aquest no pot ser el nostre lema ni la nostra bandera. Ja n'hi ha prou. Prou de pujar fotos a favor del 25 de novembre i a la vegada romandre impassibles davant dels missatges que el nostre món civilitzat defensa. Lluitar contra la violència de gènere està a les nostres mans, fora del masclisme de les nostres vides. Lluitem per un món més just i més lliure. Lluitem pel nostre propi món, sense violència ni discriminació. La violencia de género y el amor romántico. El amor romántico es la herramienta más potente para controlar y someter a las mujeres, especialmente en los países donde son ciudadanas de pleno derecho y donde no son legalmente propiedad de nadie. Son muchos los que saben que combinar el cariño con el maltrato hacia una mujer sirve para destrozar su autoestima y provocar su dependencia. Por lo tanto, utilizan el binomio maltrato-buen trato para enamorarlas perdidamente y así poder domarlas. Por amor, las mujeres nos aferramos a situaciones de maltrato, abuso y explotación. Por amor, nos juntamos con tipos horrendos que al principio parecen príncipes azules, pero que luego estafan, se aprovechan de nosotras o viven a costa nuestra. Por amor, aguantamos insultos, violencia, desprecio. Somos capaces de humillarnos por amor y a la vez de presumir de nuestra intensa capacidad de amor. Por amor nos sacrificamos, nos dejamos anular, perdemos nuestra libertad, perdemos nuestras redes sociales y afectivas. Por amor abandonamos nuestros sueños y metas y por amor competimos con otras mujeres y nos enemistamos para siempre por amor. Lo dejamos todo. Este amor nos convierte también en seres dependientes y egoístas, porque utilizamos estrategias para conseguir lo que anhelamos, porque nos enseñan que para dar hay que recibir y porque esperamos que el otro abandone el mundo. Este amor nos lleva a los infiernos cuando no somos correspondidas o cuando nos son infieles o cuando nos abandonan. Porque cuando nos hemos dado cuenta estamos solas en el mundo, alejadas de amigas y amigos, familiares o vecinos, pendientes de un tipo que se cree con derechos a decidir sobre nosotras. Por eso este amor no es amor, es dependencia, es necesidad, es miedo a la soledad, es masoquismo y es una utopía colectiva, pero no es amor. «25 de novembre de 1960. Les germanes Pàtria Minerva i Maria Teresa Mirabal, 3 germanes dominicanes activistes polítiques, van ser assassinades a mans de la policia secreta del dictador Rafael Trujillo. Les van apallissar fins a morir per després introduir els cossos al cotxe i simular un accident de trànsit. Els seus cadàvers destrossats van aparèixer al fons d'un barranc, però mai hi va haver dubte que es tractava d'un crim. Per tant, al 1999 l'Assemblea General de les Nacions Unides li va concedir aquesta data caràcter oficial i va declarar el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra la Dona.
Aquesta commemoració, o la commemoració d'aquest dia, per tant, volem que siga el record a totes les dones assassinades per la seva parella, també als xiquets o xiquetes que han perdut la vida a mans dels seus pares, a totes aquelles dones que continuen atrapades en la seva particular presó de les violències quotidianes, però també a les supervivents que han aconseguit eixir-se'n, perquè afortunadament estan vives. Avui també la nostra veu s'aixeca contra les violacions, les agressions sexuals, l'assetjament, el tràfic i explotació de dones, els matrimonis forçats o la mutilació genital femenina. Estem fartes de ser menyspreades, qüestionades, de no ser escoltades, de que les dones assassinades siguen notícia, per a molts tan sols una xifra. I tot només pel fet d'haver nascut dones, de voler viure la nostra vida segons els nostres propis codis, per portar la roba que ens agrada i per gaudir de la vida com volem. Podeu imaginar com ha de ser viure sempre amb la por d'una pallissa per arribar millor a tard a casa i que el menjar no estiga llest? O que estiga fred, o massa calent, tant se val. O per anar vestida d'una manera provocativa, segons ells. Aguantar els cops quan arriba a casa begut. I el més greu és que no n'hi ha un per què. Aquests homes miserables alliberen les seves frustracions i les seves inseguretats agredint, apallissant, matant fins i tot els seus fills i filles per a fer mal a la seva parella. Encara no han entès que les dones som lliures per decidir amb qui volem estar i, sobretot, amb qui no volem estar. I que només sí és un sí. Quan s'estima algú de debò, la més gran demostració d'amor és la llibertat. Mai es pot entrar per la violència dins del cor. Per aquests delictes han de ser perseguits per la justícia amb contundència i sense excuses. Per això l'educació en igualtat és tan important, per a que més de la meitat de la població, que som les dones, deixem de viure i de patir aquestes violències quotidianes. Per això volem manifestar que cap dona, xiquet o xiqueta, mereix ser maltractada, que cap societat pot justificar els homes que agredeixen, insulten, violen, humilien, assetgen i assassinen, que els maltractadors no tenen cabuda en una societat justa i democràtica, que si no vivim en llibertat sense riscos per a la nostra integritat física i per als nostres cossos, no avançarem mai com a societat, que la violència és responsabilitat de qui l'exerceix i no de qui la pateix, que s'ha d'actuar sobre la violència masclista i això suposa actuar sobre les causes estructurals i socials que legitimen la desigualtat i la subordinació de les dones, que per lluitar contra aquesta xacra social i poder garantir seguretat a totes les dones, als seus fills i filles, es necessiten més recursos. Que no siguin necessaris més morts perquè la justícia actue de manera inequànime i poc eficaç. La nostra societat no pot ni ha de tolerar un amor més ni una agressió més. I per acabar, una frase de Voltaire. Potser els ciutadans d'un estat no siguin igual de poderosos, però haurien de ser igual de lliures. La por i el silenci de les dones davant les múltiples formes de violència masclista ha sigut clau per perpetuar un sistema que denigra i maltracta les dones en els diferents aspectes de la seva vida. Però ja fa un temps que este silenci ha començat a trencar-se, a les aules, a la feina, a casa, de festa, als carrers. La campanya Jo sí et crec és un exemple que ha mostrat el rebuig cap a uns tribunals i unes lleis que encara ara els costa reconèixer la violència masclista com a tal. Hem de continuar, per tant, senyalant a qui exerceix la violència i a qui la cobreix, mostrant que el silenci s'ha deixat de banda, perquè a cap dona, xiquet o xiqueta, tornen a arrabassar-li la paraula per sempre més.